Aquesta professora de dansa contemporània posa en escena una professió molt danyada durant la pandèmia. Sobretot han patit les escoles privades de dansa. Estan de dol. Consideren que les administracions les han deixat de banda tot aquest any. Se van salvar un poquet, les que estaven reglades, oficials, però molta gent ha patit el tancament durant 3 o 4 mesos i ha estat pues, molt dur. I les ajudes, diuen, no han arribat a tothom. El 30% de les escoles de dansa privades de Balears han hagut de tancar definitivament. També es queixen que l'Ajuntament de Palma no els aculli avui al Festival Palma amb la Dansa. L'Ajuntament ha d'obrir tot això i fa anys que també ho estem lluitant. Aquestes escoles volen que les reconeguin i les dignifiquin. Reivindiquen la força de la dansa. Una forma de vida. Una disciplina que ajuda a sentir-te bé psicològicament perquè t'alliberes. Sí, sí. Demanen, necessiten, poder seguir dansant.